Bueno, funciona la ruta de la Michelita de San Sebastià, però San Sebastià sigue tercer plat. Normalment, claro, l'hivern la gent puja més, ara hi ha algú de partits, en les platges, en sortir. Però la Mare de Déu ens espera, entonces nosaltres no podem fallar mai. I les camarades, és la nostra tradició de vindre sempre aquí a l'ermita, fer una actuació de fer. Després, esta tarda, els esperem a tots vostès, si anem, claro. Si no plou, se suposa que serà la processó, portarem el nostre ramet de flors i així honrarem la nostra Mare de la Misericòrdia. Bueno, voldria dir-los que els que estem aquí, per supost, estem contents, tenim com sempre les camarades i molt de gust, i aquí sobretot els més joveners ja estan preparats per oferir-los. En primer lloc, la càmera més reduïda, més curteta, per ells, i després ja veurà molt gran. Per a tots vostès i per la Mare de Déu, la càmera curta. Thank you.